amb tots nosaltres per reivindicar el dret a la llibertat d'expressió, i és que fins ara molts valencians i valencianes podien veure la TV3, el canal 33, el canal 324 i el canal 300, gràcies a la implicació de més de 150.000 valencians i valencianes que col·lectivament van pagar de la nostra butxaca els diners necessaris per fer possible la xarxa de repetidors que distribueixen el senyal d'aquests canals. Ara, més de 20 anys després, aquests 4 canals estan plenament normalitzats al País Valencià. Formen part de l'oferta televisiva diària de valencians i valencianes i alguns dels seus programes tenen una gran audiència entre nosaltres. A més, contribueixen a fer més plural la informació, a fer que la nostra llengua tingui un major accés en l'espai comunicatiu i a normalitzar també la relació entre el País Valencià i el Principat de Catalunya. Però ara, després d'aquests 20 anys de recepció, l'actual govern valencià del Partit Popular vol acabar amb aquesta pluralitat informativa i censurar la llibertat d'expressió, tancant 4 canals públics simplement perquè no vol que els ciutadans i les ciutadanes tinguem el lliure accés a una televisió que no controla. Per això han multat Acció Cultural del País Valencià amb 300.000 euros i per això cal la solidaritat de tots nosaltres per a fer front a la multa. No estem parlant, per tant, només de 4 canals d'una televisió, sinó sobretot del dret de cada ciutadà i ciutadana a ser tractat com a persona adulta, a ser nosaltres, i no cap govern, els qui decidim quin canal volem veure. Per tant, és un tema que afecta a tots els demòcrates. Per tot això, exigim al govern valencià que no continuï amb el tancament de la xarxa de repetidors d'Acció Cultural del País Valencià i que torni a obrir el repetidor de la Carrasqueta. El que volem no és altra cosa que es mantinga allò que l'esforç i la implicació de la societat valenciana ha fet possible fins ara. Per això volem, en primer lloc, que els 4 canals ja esmentats, TV3, Canal 33, 324 i 300, es puguen veure. En segon lloc, la xarxa de repetidors d'Acció Cultural és la garantia que cap poder polític podrà censurar cap programa ni emissió. En tercer lloc, que es respecte el llibre d'estil, sense que es pugui censurar l'expressió País Valencià o d'altres semblants. I per últim, el manteniment de les freqüències per les quals es reben actualment els 4 canals. És per això que tots i totes els que avui estem així concentrats pacíficament demanem al govern espanyol i particularment al Ministeri d'Indústria que ature l'autorització del govern valencià que pretén tenir autoritat sobre uns canals de titularitat estatal que no han estat cedits al govern autonòmic. L'experiència ens demostra que les cessions a l'autoritarisme de l'extrema dreta no ens durà res de bo. Ha estat així en la llengua i és també així en allò referent a la llibertat d'expressió i a la pluralitat informativa. En un món global i globalitzat com el que vivim, on des de les nostres llars podem veure televisions que estan a milers i milers de quilòmetres de casa nostra, és una absurditat i un atac a la llibertat d'expressió que no se'ns deixa poder veure una televisió veïna i, a més, parla la nostra llengua. Per tot això, avui volem deixar molt clar que volem continuar veient TV3, Canal 33, el 324 i el 300. Companys i companyes, amics i amigues, cridem ben fort per la llibertat d'expressió i per la democràcia. Gràcies.